donada la notícia per part de l'Ajuntament que ajorna, suspèn o no sabem ben bé del tot, li preguntarem al senyor Aleixandre que ens confirme la veritable situació jurídica del pla. El plan en aquests moments està paralitzat, ho ha dit molt clar, indudablement van a seguir estudiant, els tècnics, totes aquelles al·legacions que han sigut més de 22.000 i que indudablement, fins que no se tinguera clar, d'alguna forma no se va a tirar endavant. I després ho ha dit molt clar també, que serà la pròxima legislatura, no en esta, anirà endavant, com no pot ser d'una altra forma. L'Horta, si se doneu compte, és la carta de presentació de València. Crec que no sé si sou conscients de que som diferents al resto perquè tenim una horta. Però aquesta horta no està verda de casualitat. Això no és el nord, que plou moltíssim i està verdet i és molt bonic. Això està verd perquè llauradors com jo fa una hora estava dalt del tractor. Jo crec que així s'està parlant de que estem tots molt contents, s'ha salvat l'horta. Doncs jo no estic tan content. I no estic tan content perquè s'ha salvat l'horta i ara què? I és llaurador. No se doneu compte que nosaltres no podem viure, no se doneu compte que les nostres rentes cada dia són més xicotetes, no se doneu compte que el meu fill, per exemple, no vull que sigui llaurador. Crec que ara és el moment d'agarrar i ficar-se en sèrio en tot això. No sé si ara n'hi haurà canvi en el govern o no n'hi haurà, però crec que és l'última ocasió per salvar el llaurador, no a l'horta. Si salveu el llaurador no se preocupeu, som tan cabuts que ens agrada el que fem i salvarem l'horta nosaltres soles. Necessitem una societat civil mobilitzada. Quan més mobilitzada estiga, menys autoritarisme hi haurà. I ja no patirem aquests 24 anys d'autoritarisme que hem patit. I aleshores treballem tots junts per això. El nostre lema que portem a la campanya és amb valentia, però també portem una idea que la tenim en el cap, que nosaltres volem governar obeint a la ciutadania. I això ho tenim clar, perquè nosaltres pensem que som un instrument en les mans de la societat per a transformar les coses i ens devem a la ciutadania. Confie en que la gent jove tinga una altra visió del món, perquè és que el món ha canviat. I aleshores, aquesta qüestió és la clau, engarça en tot. I tu tens raó, però davant d'això tindrem que fer alguna cosa. Quan el Tàmesis estava podrit, hi va haver un alcalde de Londres que va decidir que volia que n'hi hagueren truites en el Tàmesis, i ho va aconseguir. I com s'aconsegueix? Ficant talent, diners i voluntat política. I això és el que no ha passat en l'Horta durant 24, i inclús abans, durant el govern socialista, va haver un... però se va encarregar molt Horta també, i en això la senyora Barberà tenia raó, però no té raó en dir que, com ens han carregat 500, nosaltres no m'hem carregat 400, això també és un disbarat. Aleshores, està clar, per a que estem així, ara veuré si aquests senyors ens il·luminen. La cosa està molt clara. Per mi, la majoria dels polítics respecte a l'Horta són uns corruptes. De fet, ho han demostrat. De fet, n'hi ha molts que devien d'estar on està la punta, però baix, soterrats, per passar i per consentir el que ha passat, igual que en el Plan Sur, en Campanar i en altres llocs. Tots són paraules. Ara estava dient aquest home que han derrocat una altra alqueria. No n'hi ha vergonya, no n'hi ha sentit comú. Tots volen, o quasi tots volen xuplar del pressupost, i són uns sinvergüences. Jo que tinc 62 anys, soc llaurador des que me va parir ma mare. Fa 34 anys que estic fent agricultura ecològica. I a la ciutadania, que també té part de culpa, l'únic que feu és anar a comprar als centres comercials. No teniu responsabilitat a la majoria. Està clar? Ja que has tret la punta i també l'havia tret Julio, evidentment caldria fer reversible. Hi ha una sentència, com s'ha comentat abans, que implica i que evidencia que va ser un autèntic fracàs. Al final, la ciutat de València té propietaris i un dels seus propietaris és el Port de València, d'aixòs poderosos, que qualsevol cosa que proposa fa, i els veïns i veïnes de Natzaret, com ha dit Julio, han perdut tres coses, precisament perquè el port ningú l'atura, i hauria de ser aturat. Probablement si tinguérem aquesta visió metropolitana de la que tu parlaves ara, Gustavo, això no passaria. La nostra proposta, i a més crec que és compartida, és tornar a recuperar el Consell Metropolità de l'Horta. Ja que tenim així el representant socialista... Vicent Sarrià, té la paraula. Però no, però és que vull dir-li, antes de que contestes, que respecte al Pla d'Alboraya... Ho conec. Dimos alguna exclusiva.
Que van a retirarlo o algo. No, jo dic, evidentment, jo represento el grup municipal de València, he de dir que nosaltres, independentment d'altres consideracions, el primer que tenim que dir és que precisament el tema metropolità té molt que veure amb el d'Alboraya, perquè si realment hi haguera un pla d'acció territorial, no sols de l'Horta, sinó un pla urbanístic de l'àmbit metropolità, aquestes coses no passarien. Evidentment, l'Ajuntament d'Alboraya ha tingut la història que ha tingut i els precedents que ha tingut, nosaltres som totalment radicals, però en gran mesura, per exemple, el plantejament que des d'Alboraya es fa d'urbanitzar part de l'Horta de Vera ve condicionat perquè prèviament l'Ajuntament de València va recalificar tota la part de l'Horta de Vera que pegava a la Universitat Politècnica, a la qual nosaltres estem radicalment en contra. Independentment del que puntualment es pugui fer des d'un grup polític com el nostre en l'Ajuntament d'Alboraya, nosaltres som radicalment contraris a la urbanització de l'Horta de Vera, a la urbanització de la part de Tavernes Blanques afectada i, per tant, tenim claríssim que tot l'àmbit d'actuació en la zona nord de la ciutat, i no te dic en l'àmbit de Sant Miquel dels Reixos i en altres, és una autèntica cafra que hi ha que evitar a tota costa. Ens vàrem comprometre a tres coses respecte al tema de la ZAL. Per supost, pensem que el treball a l'Ajuntament ha d'estar dirigit a recuperar la punta, com ja s'ha comentat abans, però entretant nosaltres pensem que hi ha tres mesures més immediates que s'haurien de prendre. La primera seria el tema de recuperar la memòria històrica del que ha passat a la punta, recuperar una història de dignitat, de lluita i de reposició als seus protagonistes. El tema de la reparació digna dels que varen patir les expropiacions i després la garantia per part de l'Ajuntament que mai més tornarà a ocórrer una cosa així a València, incloent el perdó que es demanava abans per part de la companyia. Jo crec que és el moment d'apostar ara, per la crisi i per lo que siga, a tornar molta gent al camp. Si els partits polítics sou ara intel·ligents, ara és el moment d'apostar, perquè és l'últim escaló. O és ara o s'acabó, perquè no n'hi ha relevo, s'ha acabat. Ara és el moment que feu coses per al camp, que no s'ho fet mai, ja vos ho dic, ni el PP, ni els anteriors, ni ningú. El camp és l'últim oblidat. Com a ciutadana responsable i activa, evidentment que, com tu dies, no podem estar sempre desfent els desastres, però mentre que no se doni altra realitat, jo, com pense que la majoria, gran majoria, me negue a votar cada 4 anys, anaven a ma casa i deixar que me malbaraten la meva vida, la dels meus fills i la de molta gent. Per tant, no sé si hem apuntat bastant clar o no, però ho dic així com jo soc clara i rasa. Vos estem demanant un nou canvi, un nou paradigma absolut, total i radical. Estem fartes, estem farts, molt. No estem disposats a seguir tragant calladament a les nostres cases. Estem demanant un verdader canvi a tots els nivells. Què és el que ens agredeix i ens ataca? Per mi, crec que està molt clar. Un model ambiciós, desmesurat, urbanístic, que només que pensa que en fer-se rics a costa de tots els nostres sacrificis, dels nostres camps, de les nostres cases, de les nostres vides. Entonces nosotros somos privilegiados porque alrededor de la ciudad hay una huerta que está muy próxima al punto de consumo. Entonces, si esa huerta tan próxima al punto de consumo se eliminan los intermediarios, es mucho más fácil llegar al consumidor. Eliminando los intermediarios, eliminamos los costes asociados a la huerta. Con la formación, con la educación, hacemos que jóvenes emprendedores, que jóvenes agricultores puedan tomar contacto. Es decir, sí que es una realidad que es una huerta de propietarios y no es una huerta, en este caso, de agricultores, y a veces sí que convergen. Pues se trata de que, igual que la empresa familiar funciona de padres a hijos, que si esos propietarios tienen hijos y mediante esa formación, mediante
ese papel absolutamente estratégico de la huerta por cuanto se elimina el intermediario, pueda trabajar y pueda trabajar ese agricultor y pueda ganar dinero. ¿Vos comprometeu a derogar el Pla General? Nos comprometemos, absolutamente. Vale. Això és important. A veure si després... Sí, senyor. Crec que la paraula participació s'utilitza molt, no? Recordar que per a fer la participació i per a fer el procés de participació s'ha de fer bé, s'ha de fer comptant en la gent i des del principi fins al final, no? Que hi ha exemples que han funcionat i que jo crec que els hem de tindre en compte i escoltar a la gent i deixar que participin i que decideixin, no? Arromangueu-se perquè n'hi ha moltíssima feina per a fer. Moltíssima feina per a fer. O sigui, no és la regidoria, no, és la conselleria, és tot. S'ha desmantelat. Jo sóc dels que veig el got mig ple, Vicent, ho sent molt. Tenim molta feina per fer, però anem a fer-la. Anem a fer-la. I l'horta, m'ha agradat la intervenció de Bellart, perquè nosaltres ho concebim així. L'horta és un element transversal, no és una qüestió agrària únicament. Entra a l'educació. El llaurador té que tornar a l'escola per a dur el seu producte als menjadors escolars, però també per a que els escolars vegin el que és l'horta. És precís que s'ensenyen. Vosaltres fareu el Pla Verd, que també s'ha guardat en un calaix. N'hi ha que recuperar el Pla Verd, n'hi ha que recuperar el PAT, n'hi ha que fer el Pla Agrícola del PAT, que no està fet. N'hi ha moltíssima feina a fer. Els instituts, molts d'ells, estan al voltant de la ciutat. Els nanos de l'institut se'ls fa un PQPI, la formació professional bàsica, esta d'ara, per a tindre-los entretinguts fins als 16 anys. I així se van desmantelar les escoles de capacitació, que n'hi havia una en cada comarca. I la FP agrària passà a dependre de Conselleria d'Educació. Jo crec que ja és hora de que passe a la Conselleria d'Agricultura i que siguin capaços de formar la nova generació de professionals agraris del segle XXI, que agarre el relleu generacional i que faça viable un sector agrícola per al segle XXI. Arremanguem-nos i anem a treballar. Moltíssimes gràcies. Allà en la punta però neix el sol, hi havia un llogarer de cases velles i horts on vivia gent senzilla que llaurava la terra i feia el poble fort. Un mal dia els va caure el mort, vingué l'autoritat a fotre a dret i a tort. Heu de deixar les cases, que les màquines venen a ampliar el port.